Estem tenint una tardor la mar de musical després del Mare Nostrum i després de l'On the Road que van fer la setmana passada, el dilluns, dimarts i dimecres en les línies d'autobusos de Castelló, en el qual ja es començava a anunciar i a generar l'ambientillo per a preparar el que este cap de setmana va ser el gran esdeveniment del cap de setmana a Castelló, que serà el festival. Un festival que en esta segona edició aglutinarà a una vintena de grups musicals de la nostra ciutat, gent jove, que molts d'ells ja heu pogut sentir així la qualitat que tenen i que estic segur que al voltant de la pèrgola i al voltant del templete, i també no només en aquesta actuació d'aquests 20 grups, sinó també en la quantitat de tallers i activitats paral·leles que es faran al voltant del festival, estic segur que van a ser del gust de tots els castellonets, de tota la gent jove que s'arrimarà a la pèrgola a escoltar este festival.